què és aquesta merda? Qui s'ho ha inventat, això? Tovallons de paper que no eixuguen. Si és que em sembla que eixuga més el ferro aquest que no pas el tovalló de paper. És verdad. Per què ho posen, això, als bars? No eixuguen! Fot un rotllo de paper de cuina, que allò sí que eixuga el que no està escrit. Tampoc xupa tant el paper de cuina. Que no? No. Que no? Que no, que no. Yo quiero que se peleen, que discutan muy fuerte. Que no xupa el paper de cuina? Bueno, lo normal. Mira, quan hi ha secret d'aquell mal període, tu agafes un rotllo de paper de cuina, el fots al mig del pantà de Sau, el claves allà a la punta del campanar i et xucla l'aigua de tots els rius. I de la Força, hasta l'aigua que baixa pel riu Ebre. Fots mitja volta abans d'arribar al Delta i torna a pujar amunt com els salmons, que quan arriba dalt de tot trenca a la dreta cap al Pirineu, busca ull de terra, baixa pel riu Ter fins al pantano de Sau, que te'l deixa el 90% d'ocupació de lo que arriba a xuclar el paper de cuina. Vols dir que no has exagerat una miqueta? Bueno, he dit un rotllo i potser te'n farien falta dos. Però és que amb això no eixugues ni els mucs d'en David el Nomo. I aquests encara, que només hi ha el logo del restaurant. Cal Peyu, és el restaurant de casa meu. No sé si has de poder fer propaganda així alegrement sense pagar res. Gentilla. Però és que n'hi ha que hi escriuen coses, Gràcies per su visita. Què vol dir gràcies per su visita? Escolta, no gastem tinta per res, escrivim coses importants. Demana llobarro, que el fem bo. Si vens a la tarda no demanis croissant, que el fem al dematí i llavors a la tarda són ressecs. Que això és terrible. Gràcies per su visita. I llavors n'hi ha que t'hi escriuen bon profit en 30 idiomes diferents. Bon profit, buen provecho, bon apetí, bon proveito. I 1000 històries més. Ah, no te hagas drama, cariño. Que ja m'explicaràs per què serveix escriure bon profit en 30 idiomes diferents al tovalló de paper d'un bar per tot el mig de Catalunya, que el més estranger que han vist és el romanès que ve a repartir les cerveses. Va! M'heu fet emprenyar. Es una maravilla de persona, sí.